Ja l'estem esperant. I a més, està molt xulo, perquè ella, que és una dona discreta i que li agrada passar desapercebuda, encara que fa moltíssima feina, quan le presentava a l'Andreu, deia, sí, s'han trobat aquí els convidats, diu, tu ets escriptora. Perquè després diguis, Ramona, bona nit i benvinguda. Bona nit. I ja saps que jo sempre et presento com a escriptora i crítica literària, perquè al teu blog fas crítica literària. A veure, parles. Faig el que puc, Per cert, m'han enviat avui un WhatsApp dient-me que que bonic el taller que vas fer el divendres. Gràcies al xocolata, també, a la xocolata. Jo ja els hi vaig dir... Perquè va ser a Palau d'Anglesola? Sí. Explica'ns una mica què és el que vas fer. A Palau d'Anglesola em vam convidar a parlar de les meves novel·les, però no n'hi ha prou amb això. Elles sempre volen combinar, van fer l'altra vegada amb música, amb vi, no sé què, i ara ho volien fer amb xocolata. I dic, és que m'ho heu encertat. Ja els hi vaig dir al començament que moltíssimes gràcies per convidar i perquè eren les meves dues addiccions, els llibres i la xocolata. Bueno, una tarda de felicitat, I per tothom, no? Perquè és la Fundació Casa Dalmases, si no m'equivoco, i portava xocolata amb espècies, amb cafè, amb taronja, i vam tastar Vaig presentar les novel·les, ell va presentar la fundació, que un dia l'has de portar, que t'explicarà, que és molt interessant, i després llegia un tastet de novel·la i tastàvem 2 xocolates. O sigui, feies un paràgraf i dos de xocolata. Aquest és un bon equilibri, però hi vam jugar també a fer misteri a veure si endivinàvem quines espècies portava o de què era aquella xocolata, no? I va ser un joc molt xulo i deliciós, la veritat. Home, no m'estranya que sortissis tan encantada i a més que m'enviessin missatges dient que va ser una experiència molt maca. Sí, per repetir, molt bé, sí. Clar, com que tu ets una dona que no para, perquè és que la Ramona, de veritat, és que us puc ben bé assegurar que és inquieta com ella sola, ara ja estàs endinsada, capbussada, i ella no sabria dir-te de quina manera, a les Borges Negres. Ara estem al Festival de les Borges Negres, al Compte Enrere, perquè ja tenim el programa en marxa, ja l'hem publicat, ja tenim les cares que vindran i ara estem ja lligant els desplaçaments, els dinars, on anem a dormir, aquestes coses, perquè bé, el de més ja ho tenim a punt, no? Jo vull dir una cosa, a veure, Ramona, tu vas començar amb tota aquesta aventura de les Borges Negres amb un dissabte. Al cap de res van dir, escolta, és que clar, el dissabte se'ns queda curt, hauríem d'agafar el divendres a la tarda. Però ara, mirant el programa, ja veig que feu actes el dilluns, dia 9. És que, clar, el que volem també és fer coses per infantils, també per la canalla, perquè són els futurs lectors. I també havíem de fer coses als instituts, però això costa molt, perquè, clar, estan en èpoques d'exàmens, i costa una mica més de lligar amb els més grans. En aquella etapa, però igualment els convido a que vinguin al festival el dissabte, que el dissabte no deuen tenir tanta cosa, no? Algun moment o altre perquè s'ho passaran bé. Però el dilluns fem això, s'encarrega més la biblioteca, que ens ajuden molt les noies de la biblioteca Marquès d'Olivart, i fan un taller de contes, però contes de misteri també, faran així una mica així, i ho fan el dilluns, perquè els hi anava més bé a les escoles o a qui sigui, no? I ho faran el dilluns. Després, divendres, comencem amb l'Emili Bayo, que l'any passat ja es va reunir amb els clubs de lectura i qualsevol que vulgui anar a escoltar com parla dels seus llibres i fer-li preguntes. Ara estava pensant, mira, aquí tenim el llibre. Que va guanyar el Premi de València i estarà el dissabte parlant amb els lectors, no? I després hi ha el divendres. I després hi ha el dissabte, hi ha tots els gairebé 30 autors. Sí, però escolta una cosa, Emili Bayo, que a part ell té una de les seves novel·les que ara se tradueix al castellà, Premonicions, que és una d'aquests llibres que es llegeixen als instituts i que enganxa moltíssim als joves. Crec que hi ha, no sé si la 7ª o 9ª edició, en català, i ara començarà en castellà. I l'últim premi que va tindre també de novel·la juvenil... La de les bombes, prop de les bombes. Ho dic en sèrio, me'l vaig llegir en 2 nits. Un llibre molt recomanable per tots aquests nois i noies que volen conèixer una mica la història. És una altra manera que no se'ls fa tan avorrit, perquè coneixen la història però a través de persones, no? I així se'ls fa molt millor i els agafa interès. Prop de les bombes són
4 adolescents, els protagonistes. Vull dir que realment arriba molt. Sí. I ja arriba el dissabte, on la Ramona... És que tu dius de 2 dies, però tindria per fer una setmana, d'autors i de tot. El que no tenim pressupost. Aquí faig una crida, que si apadrina un autor, no? Pues si volgués algun d'aquests que li sobren diners i diu, mira, jo vull promocionar... No, ens falta diners, no? Com a tothom. Però per gent que vol vindre, per gent que m'agradaria que vingués, doncs n'hi hauria molta més, no? És que, a més, avui que ens ha visitat l'Eulàlia Pagès i hem parlat una mica de que quin any té Pagès Editors de Llibres, vull dir que d'un-i-do aquest Sant Jordi, però és que realment enguany teniu uns visitants. Sí, no, bueno, tenim, com sempre, gent de prop, no?, de l'editorial Pagès. Tenim la Montse, que fa de coordinadora d'una taula, perquè aquest any... La Montse Sant Juan, és que clar, ella... Ai, sí, perdó, la Montse Sant Juan, que aquest any, com no treu negra, em fa de coordinadora d'una taula, però m'han dit, ja li dic a la Montse d'aquí, que m'han preguntat, però la Montse portarà el seu llibre també, perquè trau llibre que no és de novel·la negra, i vam dir, sí, tindrem llibre perquè la Montse pugui signar també, i no és de negra, però és igual, per això dic que obrim a més públic, no? Clar que sí. Per exemple, a la primera taula també hi ha la d'Entremurs, que és una novel·la històrica, però històrica, el que passa que és molt fosca també, que és el que passa en moltes històriques, que hi ha unes morts que d'això. I bé, després tenim alguns que són més novells i altres com la Margarida Ritzeta, que ja són gent consolidada amb una carrera i amb la Creu de Sant Jordi, i gent amb premi, com la Mireia Vancells, amb Aritmètica del Crim, que té premi, com ara dèiem que el Bayo també té premi, i gent mediàtica, com el Màrius Serra, també. Fantàstic, Màrius Serra. I a més, deixa'm dir que el Ferran Grau també estarà enguany. Sí. El Cazeneu o... Bé, jo el vaig convidar a que, com és periodista també, a que portés una taula i dic, i portarem el llibre, el segon de Cazeneu, perquè l'any passat va presentar el primer i així tindrem el segon també perquè el pugui signar. I em va dir, no, però és que trac un altre llibre. I llavors està en una taula presentant i aquell moment, quan acabaran, perquè després de cada taula tenim un quart d'hora perquè signin els llibres i parlin amb els lectors, signarà el Cazeneu i després en una altra taula ens presentarà la seva nova novel·la, que ja ho vam estar parlant aquí, que és un fet real, basat en fets reals, i llavors signarà l'altra, o sigui, hi haurà les dues novel·les. A mi m'agrada perquè tot té a veure amb les olives. Totes les taules, les olives fan gana. Oliva i fortuna, a vegades una, a vegades ninguna. Lectura criminal. Aquesta no, perquè això també t'ho explicaré ara. Ara m'ho expliques. Oliva fresca en el molí fa oli fi. Olives i pa calent maten a la gent. No totes les olives cauen a la borrassa. L'oli amargant vol vi darrere i vi davant. És que jo sóc un desastre amb els títols, i ja fa 2 anys ho vaig fer amb l'oli. Qui té la paella pel mànic fa anar l'oli on vol. L'any passat no, vaig fer un altre tipus de títol i aquest any vaig dir, va, tornem a la terra, no? I ho he fet amb olives, perquè clar, durant la jornada podem tastar oli de diferents, per exemple, l'oli de la DO de les Garrigues, després tenim el molí dels Torms, Olicatessen, que fa oli ecològic i ens deixa tastar uns olis amb herbes, oli amb taronja, oli amb all i julivert, oli amb alfàbrega, i ens deixa uns quants olis perquè tastem. La cooperativa dels Torns també ens ha deixat oli perquè... Com escombres cap a casa, tu també. Escombro cap a casa. I llavors, doncs clar, fem tastet, allà hi ha una tauleta que entre taula i taula la gent va fent tastet. I al final de tot, pels que aguantin fins al final, tenim també, per acomiadar la jornada, un tas de vins, no? I, bueno, sempre ve una mica de la terra, també. Teniu també a la Luzmila La Cueva, que ja s'ha convertit en un clàssic dintre del festival. Va vindre fa 2 anys, també, sí. El Pep Prieto, que també vindrà. Vull dir, és que d'un-i-do, d'un-i-do. Sí. I després, bueno, la lectura criminal que has dit, és interessant perquè hi ha assassins de veritat, no? Nosaltres ens inventem els assassins, però n'hi ha que són de veritat que van escriure coses, no? El Manson, unes assassines i assassins, no? Llavors van deixar textos potser escrits a la presó o...
Bé, doncs hi haurà una al matí i una a la tarda, un trosset que llegiran tindrem aquests trossets de lectura perquè han escrit un llibre, no? Paraules de mort, que Ja et diu molt, ja et diu molt, però ja no és escriptors, no? Són paraules d'assassins, no? I és una altra manera de veure la cosa. Recordem els dies, que comença el dia 9 de març i després ja ens anem al divendres 13 i el dia gran, que és el 14 de març, on hi haurà tots els autors més importants, més rellevants de la Lomera Alegre, que estaran dintre del festival. I després te dic que hi ha aquests que són d'aquí, importem la Ludmila, que és d'Andorra, tenim gent d'Olot, de Barcelona, però també tenim gent de Guadalajara, d'Irún, de Pamplona, que anem ampliant una mica el radi, no? Ja veig. Només ens falta tirar cap a França, Anglaterra, anirem... Això ja a poc a poc. Això costarà més, no? Ramona, que hem de deixar-ho que arriba a la tertúlia de Santi Roig. Bueno, que els convido a que vingui tothom. Home, clar, per favor. Això està clar, això està clar. Ara no puc parar de pensar en xocolata, ja que m'has parlat de... I per la nit el xocolata? La xocolata no sé si... I a mi tota hora em va bé, No li farem un lleig, no li farem un lleig. Ramona, gràcies, que vagi molt bé. Nosaltres fem una pausa i ja de seguida Santi Roig i la tertúlia.